Avui a Televisió de Tossa, a l'apartat d'esports, parlarem d'un torneig que es celebrarà el proper cap de setmana i hem volgut convidar els organitzadors. És en Fran Chamizo, benvingut. Bon dia. I en Xavi Amorín, que també ha vingut a nosaltres, que és un altre dels organitzadors. Benvingut. És un torneig que volem saber com funciona, perquè em deien que era el segon any i són de futbol de base. Què podem parlar? Què és aquest torneig? El futbolín, com bé dius, és la segona edició i tenim categoria pre-Benjamí, Benjamí i Alaví i competeixen 88 equips repartits en Vidreres, Blanes, Tossa i Lloret de Mar, i en aquest cas Tossa acull la categoria Benjamí. Això vol dir que us heu, diguem-ne, ampliat una mica, perquè abans eren dues seus, em dèieu. Sí, correcte. Teníem la seu de Llagostera i Caldes, només teníem dues categories, que era Alaví i Benjamí, i aquest any hem ampliat una més en pre-Benjamí i ja era el projecte portar-ho cap aquí a la Costa Brava, i al final nosaltres som de Blanes, i portar-ho als pobles del costat i on coneixem a la gent, i per això vam parlar amb l'Ajuntament i amb en Lluís Carrillo, en aquest cas, que ens han facilitat tot per poder-ho fer aquí a Tossa, i el mateix amb els altres municipis com són Lloret, Vidreres i Blanes en aquest cas. Un torneig que ja en el seu moment ja us explicarem quins són els horaris, perquè és important de poder-ho anar a veure, i també estaria que ens expliquéssiu com va sorgir la idea fa 2 anys, allò com se us va ocórrer de dir anem a fer un torneig. Bueno, això sí que és cert que va ser cosa dels dos. Jo treballava a Villarreal, amb el Villarreal Club de Futbol, que de fet aquest any ve al torneig amb el seu equip, i li vaig comentar amb ell que creia que és una molt bona oportunitat per nosaltres poder fer un torneig, ja que el futbol de base al final s'ha de potenciar, i l'oportunitat que tenen els nanos dels altres equips de jugar contra equips que durant l'any no poden competir, doncs al final va ser aquesta raó per la qual vam començar a fer-lo. L'any passat van ser 48 equips, ara com diu en Xavi en són quasi 90, i hem ampliat aquesta categoria per a Benjamí, que crec que també ens dona nom, perquè crec que els naus també s'ho mereixen. Clar, parlàveu de 90 equips, això és doblar la primera edició. Correcte. Per tant, això és una cosa que si s'han inscrit, això significa que compten amb l'organització i que vosaltres els hi doneu els que ells necessiten a vegades, perquè aquests tornejos n'hi ha molts, però es necessita a vegades que hi hagi una cosa important d'organitzar, que és el que volen ells. Sí, ens vam trobar l'any passat que poder trucar a un equip i ens deia, ostres, i de categoria pre-Benjamí no en teniu? I clar, ja ho parlàvem, de dir, ostres, l'any que ve creiem que la categoria pre-Benjamí ha de ser-hi segur, i ho vam tirar endavant, i és el que diu en Xavi, que al final amb 2 seus no en fas prou, has d'agafar-ne mínim una, i a més el que comentava ell, que l'any passat eren 24 i 24, aquest any no són 24 i 24, són 28, 28 i 32, al final hem ampliat un total de 40 equips. És un torneig, com funciona? Diguem-ne que fan una part de 20 minuts, com funciona? Quin és el reglament bàsic? Tot comença, divendres ve la majoria del torneig, que els anem a hotels i els rebem, els donem obsequis, principalment el que fan tots els tornejos, i després el dissabte comença la competició, que són fase de grups, són grups de 4, per tant tenen sempre 3 partits, competeixen durant tot el dissabte i les parts duran 25 minuts, és una part de 25 minuts, i a partir d'aquí surten els encreuaments del diumenge, i el diumenge continuem amb part de 25 minuts a les diferents seus, com hem comentat abans, i fan un mínim de 2 partits, encara que perdin, per exemple, si no han estat classificats continuaran jugant en una fase que nosaltres l'anomenem or, plata i bronze, i en aquest cas fan un programa de semifinals i enfrontaments en el qual si guanyes continues per la final, si no, si perds igualment lluites per un tercer i quart lloc, en aquest cas d'aquesta fase, que al final això serveix perquè puguin jugar més i que no s'acabi el dissabte la competició. Per tant, garantitzem 2 partits més el diumenge, que en total són un mínim de 5 per tots els equips, i el que aconseguim això després és fer una classificació del torneig, que en aquest cas, si estàs a la fase d'or, potser, ara m'ho invento, tens la posició 17 i 18, per exemple, del torneig. Sí, això a la part dels eliminats. Després la fase final, diguéssim, que és
la fase on passen els 16 primers equips classificats amb millors resultats, o sigui, els 2 primers i els 2 millors tercers, jugaran els seus enfrontaments per fer vuitens de final fins a quarts, i això està garantitzat. Si tu perds a vuitens, per exemple, deixem un partit més perquè també puguin completar els 5 partits que diem que hi ha com a mínim, i després fem les semifinals i les finals, i aquests partits sí que tenen una petita modificació. En el cas de les semifinals no, però al final sí que les fem a 2 parts de 15 minuts perquè juguin 5 minuts més i hi ha un petit descans per poder donar qualsevol instrucció als místers, i bueno, ja està. És una mica el programa que en resum és això. Divendres és l'acollida dels equips, el dissabte fem la fase de grups, al matí i tarda, i després el diumenge fins al migdia es competeix el que diem la fase de consolació, i en aquest cas els vuitens i quarts de final, i després a la tarda ja són semifinals i final i s'ha acabat el torneig. Ara, per lo que m'estàveu explicant, ja teniu tancada la inscripció amb aquests 90. A part del Villarreal, i suposo que els equips que hi han d'aquí a la vora, de Lloret, de Llagostera, de Tossa, quins hi han d'equips que venen? Bueno, equips venen moltíssims, però així de renom, que la gent pugui conèixer: Atlètic de Madrid, Espanyol, Villarreal, Sevilla, Betis, Real Societat, Atlètic Club de Bilbao, Girona, Reus, Dam, València. Després, evidentment, les pedreres més importants de Catalunya, la DAM, Sabadell, Mercantil, el FIF Lleida, que ha donat un pas endavant a la seva província. Tots aquests són els que venen? Correcte, sí. I estem parlant de 2 anys, és el segon any i han vingut. Com us ho heu fet? Perquè vull dir, hi ha la flor i nata. Sí, no, estem supercontents. O sigui, nosaltres... Això vol dir que ho heu treballat i que... Molt. Hi ha moltes hores darrere, moltíssimes. I estem parlant de finals del mes de maig, que diguem-ne que estan quasi al final o ja han acabat. Correcte. I que estan pendents de poder algun torneig el mes de juny. Per tant, és una data que l'heu escollida ja amb aquesta idea. Aquesta és una mica l'estratègia, no? O sigui, és a dir, el tema està, les categories de base són, a futbol 11 sí que hi ha la divisió d'honor, que la divisió d'honor engloba tot Catalunya, però al futbol 7, diguem, que és el torneig que fem, la màxima categoria és preferent, preferent, primera i segona, perquè la gent més o menys ho entengui. Doncs la preferent acaba una setmana abans que totes les altres. A Catalunya n'hi ha 6 grups i la preferent acaba el 18-19 de maig. Llavors el tema està en que l'estratègia està en que la setmana després de que acabin les màximes categories és el torneig. Per això nosaltres aconseguim tenir, entre cometes, els millors. Sí, potser és una bona data en la qual fa que acabi per un cantó i abans de començar els tornejos clàssics de final de temporada que donen el premi als nens, doncs tingueu la possibilitat que esdevenen i molt bé pels que podran veure aquests partits, perquè m'estaves parlant dels millors equips que poden venir d'aquestes categories. I els que no han nombrat, és que al final, si d'una cosa estem contents, ja no són dels equips que donen cartell perquè són els professionals i els veiem a primera divisió, no? O sigui, al final és el que rodeja, o sigui que qualsevol equip que és de Catalunya o de València, la majoria, la gran majoria, els que venen de més enllà, o sigui, per exemple, de Sevilla, del País Basc, són equips el que diem, de base professional perquè són de primera divisió, però és que el que ve de València, que és Superliga de València, la majoria, que és la millor categoria que hi ha allà, i la preferent, que són de Catalunya, són molt bons. O sigui, qualsevol equip del torneig pot competir amb qualsevol perquè són boníssims. O sigui, no hi ha cap equip que sigui fluix, cap equip que sigui de la part baixa de primera, o sigui, si ve algun equip de primera divisió, de primera divisió de futbol base, en aquest cas a Catalunya, és perquè està entre els 2 primers i està a dalt. O sigui, la resta és preferent, superlligues, com diem, i competeixen tots tenen molt bons equips, perquè a més seguim les lligues, i perquè hem estat específics de trucar aquells equips que són bons. O sigui, que no volem que, com altres tornejos, que ens paguin, que omplenin el torneig, o sigui, no. O sigui, ens hem marcat un projecte, que és un projecte de nivell, volem que estiguin els referents, en aquest cas de Catalunya-València, i de tot el que s'animi de fora, de més enllà, i és el que estem més contents de tot, que és que el que envolta el torneig és molt competitiu. Si no ens fixem només en l'econòmic, volem fer coses que ajudin en aquest cas a l'Estat, perquè és nacional el torneig, i que a més li podem aportar això als equips, que competeixin molt, que sigui diferent, que sigui després un equip professional, en aquest cas,
si bé que sigui el que competeix de veritat, el que marcarà alguna cosa al torneig i els equips estaran orgullosos de trobar-se amb el grup, per exemple, amb el Sevilla, amb el València, amb el Betis, no? I que quedi aquesta experiència i que ja que fem aquest esforç de portar-los que compleixin amb el nivell que han de tenir. No és el típic torneig que ven els escuts i quan arribes aquí està jugant a l'escola o la fundació, que al final no són aquells nens seleccionats d'aquella cantera. O sigui, és el que ens omple més i que ja donem les gràcies, ja aprofito a tots aquells equips que venen al torneig, des del Sevilla, València, Girona i Atlètic Club, els que siguin, fins a l'últim, que potser pot ser el Sant Sadurní, Agramunt, la Pastoreta, que són equips que no s'escolten tant d'apostar per nosaltres perquè són molt competitius i de creure en el projecte. Al final, qualsevol equip que està dins és que ha cregut en el projecte, que els agrada el que volem donar, que jo crec que és una cosa molt diferent, que ningú fa, i de moment ja et dic, estan aquí i hem fet un gran torneig. Ja sabeu que aquestes categories és el futur dels equips, és el que comencen i és els que van seguint, i també teniu és benèfic això, voleu fer també, m'ho expliqueu això? Sí, també volíem marcar la diferència en aquest, al final marcar la diferència és el nostre lema o el nostre dit, diguem, i amb aquest tema també volíem fer. La campanya es diu Cada gol suma, que evidentment, com el propi nom diu, per cada gol que es fa en el torneig es donarà €1 a la Fundació El Rusc de Tordera. Creiem que era necessari, creiem que els nens, tot i que segurament ells no ho sàpiguen la totalitat d'ells, però sí que és cert que alguna part del torneig ens segueix a les xarxes socials i segurament s'adonaran abans de començar a competir. Crec que en els nens no s'hi donaran compte, però d'una manera indirecta estaran fent-li un favor a moltíssima gent segurament necessitada. D'un torneig que parlàveu de pocs, doncs ara ja s'ha multiplicat per molt. Això vol dir que ja és un èxit i que hi hagi sort, que segurament que la tindreu, i que al llarg dels anys continueu fent aquesta bona allò. Alguna cosa més? Sí, a mi m'agradaria dir que, dins, a part del que hem parlat d'aquesta campanya de Cada gol suma, fem una altra, que ja ens la deixàvem, que és amb l'empresa, conjuntament amb l'empresa Dylan, que és una empresa que fa joguines per l'escola, però amb material que treuen del plàstic que hi ha al mar. És una campanya ecosolidària, perquè a més aquest material el fan persones amb discapacitat, persones que estan excluïdes socialment o persones que són grans i que no tenen feina, i aquesta empresa els proporciona treball i els proporciona interrelacionar-se amb el que és la societat dins d'aquesta empresa. I a més tenen aquest ús del plàstic, o aquest mal ús del plàstic que traiem del mar, i els converteixen en diferents joguines amb una tela especial per poder aprendre. Estan molt presents a les escoles i ara han fet el pas de portar-lo a l'esport, i començant per al futbol, que com està en auge, han apostat per això i els comencem a trobar als tornejos. A les xarxes socials també tenen aquesta iniciativa, que la podem veure, i es tracta de fer samarretes o l'equipació total, samarretes i pantaló d'aquell equip que, per exemple, ara Mercantil, per exemple, al nostre torneig, porten la samarreta del Mercantil amb els seus pantalons, i el dorsal del nano que juga amb el seu nom és totalment personalitzat, i donen unes fundes per ficar-les a les llaunes o a l'ampolla de la beguda. Inclús per fer-te el braçalet. Sí, que li pots donar molt d'ús i que el pots tenir a la teva estanteria dins d'una llauna, si la fiques, i és la teva equipació d'aquell any que vas jugar, en aquest cas, al torneig futbolín, i és un record personalitzat amb el teu dorsal, amb el teu nom, i a més és un pas més enllà, perquè estàs ajudant al medi ambient i no t'estàs enterant. És una altra campanya que hem fet aquest pas, i al final volíem fer un pas a lo benèfic, a ajudar persones, a la societat, i en aquest cas és el que parlàvem abans de fer aquesta campanya Cada gol suma. I l'altre pas era ajudar al medi ambient, que a més justament amb aquesta empresa que hem trobat, que ens vam posar en contacte, també ajuda socialment, perquè té les dues vessants, i què millor que fer alguna cosa per al medi ambient, encara que sigui poc, perquè és el nostre granet de sorra, i a més potenciar aquesta empresa que treballa amb nosaltres i que crec que tindrà molt de futur i que es mereix que ajudin al medi ambient a través d'aquest petit gra de sorra que també aporten ells, i intentar seguir fent campanyes per poder ajudar a tot.
no sé, crec que l'esport al final està vinculat amb això, amb aquests valors, amb ajudar la gent, que no tot és competició. O sigui, està molt bé, però deixant de banda el que és competitiu també s'ha d'ajudar i s'ha de mirar a on estem, que en aquest cas és el medi ambient i estem envoltats sempre de persones. O sigui, és una mica els valors que tenim dins de la nostra empresa i que els volem transmitir dins de la competició i dins del torneig. I ara també te volia donar les gràcies a tu perquè ens has donat l'oportunitat de poder ensenyar a tothom el que volem fer i que la gent conegui ben bé de què està fet el torneig. Nosaltres encantats de poder-ho explicar perquè aquestes coses bones n'hi ha i va haver de poder-les explicar, no solament a l'esport, sinó a la part que me deia social, que a vegades només parlem de l'esport, però si se pot ajuntar a l'altre també. Hi ha alguna plana web, algun lloc, algun Facebook, algun Twitter que puguem conèixer més? Les xarxes socials, a Twitter, Twitter i Instagram és @futbolinsports i Esports en anglès. Esports en anglès i la plana web és www.insports, també en anglès.es. Doncs aquí podem consultar tot el que sigui necessari, els resultats finals i tot això. Recordem que és el 25 i 26 de maig. Doncs nosaltres com a emitim aquest programa serà, ja recordareu, el proper cap de setmana, i si ho veieu de les xarxes ja sabreu que és el dia 25-26, que és un torneig molt important que com poden veure avui ens han explicat tant en Frank com en Xavi. Moltíssimes gràcies per venir fins aquí i sobretot per confiar en nosaltres per poder explicar. Sí, home. Moltes gràcies. A vosaltres. Així molt bé.